Ripoll vol disposar de més habitatge social. Per això, l'Ajuntament ha presentat una sol·licitud a l'Agència d'Habitatge de Catalunya perquè el solar de Can Gueta s'inclogui en un programa de finançament dels fons Next Generation. Aquest espai de titularitat municipal ara s'ha de qualificar de beneficiari d'aquest programa. Si això s'aprova en aquest sentit, per tant, la construcció d'habitatges en aquest solar tindria una subvenció de, penso que són fins a 30.000 euros per unitat d'habitatge construïda. Per tant, podria ser una de les fórmules de garantir el cofinançament, en aquest cas a través d'una subvenció, i per tant poder tenir la possibilitat de construir aquests habitatges amb una subvenció molt important per part de l'administració catalana amb aquests fons europeus, i per tant seria la manera de poder desencallar o desenvolupar aquesta promoció. Fa 16 anys que no es construeix aquesta tipologia d'habitatge al municipi i es vol destinar a col·lectius vulnerables en qüestions d'habitatge. Persones joves que es volen emancipar, persones grans doncs, que a vegades viuen en habitatges del barri vell, moltes vegades amb algunes condicions de salubritat o d'habitabilitat doncs, no del tot correctes, o persones grans fins i tot doncs, que busquin un servei mig camí entre l'habitatge privat i la residència assistencial. Celebrem que es facin pisos de protecció oficial, lamentar que poder arribem una mica tard, no? Perquè des del 2006 no se'n feia, ara esperar que ens aprovin l'ajut i que es facin el més ràpid possible perquè actualment ja hi ha un problema d'habitatge. El ple també ha donat compte de la proposta que DIF ha traslladat al consistori per establir a Ripoll un magatzem de manteniment ferroviari. Estarà destinat a la reparació de combois de l'R3 i d'aquesta manera convertiria la capital en un punt de referència pirinenc per a l'eix ferroviari. Una base, diguéssim, de característiques mecatròniques, no? Perquè els trens avui dia estan doncs, també carregats d'elements electrònics i de sensors sensorització i elements mecànics, per tant, encaixaria perfectament amb tot el que és l'activitat industrial de Ripoll i comarca, encaixaria perfectament amb la formació que es fa doncs, tant a l'IES Bat Oliva com a la Fundació Eduard Soler. La previsió és que entri en funcionament el 2024 i que pugui generar més de 20 llocs de treball. S'afegirà a la base de manteniment de la infraestructura, la qual en nombroses ocasions el consistori ha assegurat que està infradotada.